De vegades em pregunto per què us agrada tant vestir-vos per al Carnaval. Quin és el significat que té per a vosaltres la disfressa? Potser és com posar-vos una altra pell sense deixar de ser qui sou. Jo he viscut els anys de la prohibició. Als anys 60 a Vinaròs ja es feia Carnaval. Jamás pensé que lo poco que hacíamos nosotros al principio se convirtiera en tantísimas cosas que hicieron ahora. Havia una cosa molt clara, era de que el poble sapigués que a Vinaròs se podia celebrar el Carnaval. Estàvem condenats a que el Carnaval hagués mort d'èxit. Quan compligué els anys que fa falta, jo vull tornar a ser reina, perquè ho tinc clar, claríssim. Les casetes estan obertes a tots els vinarossencs, benicarlandos, penyiscolans, de tota la contornada, i això al final és el que fa que la festa sigui tan xula. És una coseta que se te van inculcant de menudet i al final te queda el sentiment aquí. Només volien que sortiguessin les coses bé. Que és una fita que uneix a molts de pobles. Ho tens que sentir per saber el que és. És un sentiment indescriptible. Molt de treball i companyerisme. Que la sang no ens corre, que ens desfila. Pues muchísimas gracias. No me lo esperaba.